Hola, benvinguts. Ara feia temps que no feia cap vídeo, però crec que el context de les eleccions del 14 de febrer de 2021 valen la pena per comentar una cosa que estic veient. Segons les enquestes, sembla que hi ha 1.700.000 independentistes que segueixen sent independentistes i aniran a votar. Però també hi ha 300.000 independentistes que segueixen sent independentistes però que no volen anar a votar. Estan enfadats amb els partits, estan enfadats amb com estan en tot, creuen que els partits no faran la independència, no els veuen independentistes i els volen castigar no votant. Bé, aleshores, crec que hem d'entendre bé què és el que estem votant en aquestes eleccions. Des de que s'ha començat aquest procés, que és un procés molt anòmal en el que no volem fer la independència abruptament i amb violència, es tracta d'anar acumulant forces. Jo m'ho entenc com una mena de filferro que és molt resistent, l'estat espanyol, el règim del 78, i que anant-lo doblegant cap a una banda i cap a l'altra, anant-lo doblegant amb persistència, arribarem a trencar-lo. Per tant, en aquesta cursa d'acumulació de força, doncs, clar, hi ha moltes contradiccions i és veritat que l'estat espanyol ha fet tot el joc brut que ha pogut, ha situat els partits en una conjuntura molt difícil i els partits no han estat a l'alçada i han estat barallant-se, han estat anant a remolc d'aquesta ofensiva espanyola. Però crec que en aquestes eleccions autonòmiques no és el més important que estem votant parlamentaris. Per tant, el fet que els partits n'estiguin demanant el vot no ens ha de portar a voler-los castigar dient doncs ara no us donarem aquests parlamentaris que voleu. Crec que el que està més en joc és que estem fent una radiografia, una fotografia electoral de com està l'anhel dels catalans en pro de la independència o ja renunciant a ella. En aquest sentit, la Unió Europea, l'Estat espanyol i inclús la societat catalana està pendent de veure el suport que té la independència. Com que no es poden fer manifestacions tampoc, doncs ara pràcticament l'única imatge que es pot oferir és la imatge, la foto fixa de les eleccions. I l'estat espanyol també i la societat catalana també estan pendents d'una altra pugna que hi ha en aquestes eleccions, que és l'opció del diàleg o l'opció de la lluita dintre de l'independentisme. Perquè d'alguna manera l'estat espanyol ha fet tot el que ha pogut, per ells no és una cosa poc important o que ja vegin que tenen guanyada, al revés, estan molt nerviosos amb el procés independentista i han fet tot el joc brut que han pogut, ens han fet les mil i una, i segons ells ara hauria de començar a recular l'independentisme, a tenir menys suport. I si això no passa, si malgrat tot el joc brut no passa i l'independentisme que és fort al carrer, que és fort socialment, també es manifesta fort electoralment, doncs això serà molt important per prendre posició. D'alguna manera, la Unió Europea està molt preocupada per el que passa a l'estat espanyol. L'estat espanyol és una economia molt gran dintre de la Unió Europea que la podria desestabilitzar i l'estat espanyol, a més, deu molts diners als bancs alemanys, sobretot. Per tant, no volen que l'economia s'enfonsi. De moment, en principi, el que ha fet és que s'han inclinat per la no ingerència, perquè a l'estat espanyol això no li cauria gens simpàtic i generaria problemes, i també per por una mica a que l'independentisme estimuli separatismes dintre de certs països de la Unió Europea. Per tant, ells en principi volen mirar cap a una altra banda, no els interessa el procés independentista, cosa que hem comprovat, i la seva aposta ha sigut fer caure el govern de dretes del PP amb una moció amb la moció de censura, recolzar el candidat socialista i buscar que el PSOE doncs dialogui amb els independentistes i d'alguna manera faci que els independentistes no votin un referèndum de secessió, però sí que puguin votar alguna cosa amb la qual es quedin tranquils. Això, ja veieu, és la taula de diàleg que es va muntar, en la que, a més, tampoc el PSOE ni vol donar res, ni més, perquè és nacionalista, ni pot donar res, perquè l'ultranacionalisme espanyol se'l menjaria i el deixaria molt, molt tocat. No? Aleshores, davant d'això, si l'independentisme mostra, encara que no sigui veritat, encara que socialment segueixi fort i la gent, cap independentisme ha deixat de ser-ho, doncs si dona una imatge que s'està diluint la seva força i que està retrocedint, doncs ja tant l'estat espanyol com la Unió Europea diran això ja està ben encarrilat, l'únic que hem de fer és donar-li més temps i que s'acabi de desinflar del tot. Si en canvi la imatge que es projecta és una imatge de que l'independentisme segueix molt fort,
Doncs aleshores la Unió Europea segurament haurà de moure fitxa. Això no vol dir que haguem d'esperar que la Unió Europea ens faci la força. La independència l'haurem de fer lluitant-ho nosaltres, forçant, com us deia, doncs fent que aquest filferro s'acabi de trencar. Però és vital mostrar aquesta imatge de força i seria letal mostrar la imatge oposada, que és que, encara que no sigui veritat, ens estem desinflant. Això seria el pitjor perquè no podem deixar cap escletxa. És una lluita tan complicada la nostra que no podem deixar cap escletxa i perdre cap front de batalla en el que puguem doncs avançar posicions i no retrocedir. A més, el segon motiu que crec que fa que sigui molt important que anem a votar és que això... Donar aquesta imatge forta és molt possible. Per què? Doncs perquè el 21 de desembre de 2017 l'unionisme, a diferència d'altres eleccions autonòmiques, sí es va mobilitzar. Estaven espantats i volien donar una estocada a l'independentisme, però ara que l'unionisme ha anat veient que l'estat espanyol podia parar la independència, que no era tan imminent, i que han fet el que han volgut amb els catalans independentistes, doncs estan bastant tranquils, i tot i que l'unionisme dels partits intenta mobilitzar aquest vot, caurà, aquest vot realment caurà. A més, la imatge encara serà més potent, perquè la imatge molts cops no es dona tant en percentatge, que també es mirarà el percentatge de vots, sinó en escons. I en escons l'independentisme surt reforçat per la llei electoral que fa que, com que és molt fort a comarques, doncs es magnifiqui aquesta força. Per tant, la imatge pot ser espectacular, pot ser una imatge molt forta com la que ofereix, per exemple, doncs el Partit Nacionalista Escocès, no? Llavors, un altre element que crec que és molt important és que si, per exemple, l'independentisme guanya molta força, inclús si aconsegueix una cosa realment important, que és superar el 50% dels vots en els tres partits que acabin sortint, o en els que acabin sortint, doncs això s'intentarà deslegitimar dient que el resultat no és fidedigne perquè no és la Catalunya real, perquè hi ha anat menys gent a votar, és a dir, la participació. De fet, si tots els independentistes van a votar, aquests 300.000 independentistes que hem dit que no anaven a votar, si van a votar, la participació podria pujar uns 8 punts. És a dir, podria passar del que s'espera que sigui un 60% a un 68%. D'aquesta manera s'acabarien les excuses. Per tant, anant a votar en massa aconseguim que l'independentisme tregui un gran resultat i, a més, eliminem aquesta possible excusa barata de dir que no hi ha hagut prou participació. Va a votar qui creu que ha d'anar a votar i això no ens hi podem posar. Un quart punt que també crec que ens impel·leix a votar ha de ser que veure que hi ha una operació d'estat. No es tracta d'una competència entre partits, hi ha una veritable operació d'estat per destrossar l'independentisme. Han portat a un ministre, un flamant ministre, que més que flamant fa una mica de llàstima, però ells creuen que és un flamant ministre que té doncs, el bany de mitjans de comunicació durant tot aquest període del Covid i volen situar aquesta persona ex-Societat Civil Catalana davant de Catalunya per intentar desmuntar-la. Per fer això estan fent de tot. No cal que repassem tot el que han fet, però inclús el vot exterior, per exemple, parlant d'aquestes eleccions, l'han dificultat tot el que han pogut perquè saben que el vot exterior majoritàriament és independentista. Gent que s'ho mira des de fora de la Matrix espanyola i que entenen molt bé què és el que passa i que a més han hagut de marxar perquè segurament, entre altres qüestions, se li feia irrespirable viure dintre de l'estat espanyol, no? I a més hi ha un altre element molt important, el vot per correu. El vot per correu podria ser que servís per fer una tupinada, per fer frau. Doncs a veure, això sembla que sobti algunes persones, però l'estat espanyol és un estat de dret, en principi, en general, per moltes qüestions, i així és vista la Unió Europea, però en la qüestió de que toca la unitat de l'estat espanyol, que és el que fa l'independentisme, en la qüestió que toca la monarquia espanyola o el tinglado que tenen muntat en aquest país, doncs en aquest moment l'estat espanyol deixa de ser un estat de dret i passa a utilitzar tots els mètodes legals que té un estat, que són molts, i també mètodes il·legals, no? Amb això doncs, podem repassar, per exemple, que la justícia ha empresonat a gent que no calia empresonar, que la policia ha sigut enviada a pagar a gent pacífica que l'únic que estava fent és intentar exercir una mena de dret d'autodeterminació, els atemptats que va haver-hi jihadistes a les Rambles, doncs tots els escenaris són possibles, i amb això dic tots,
I, per exemple, no sé, per anar a curt termini, el CIS, per exemple, que ha de donar una foto de com és la societat, què sent la societat catalana, doncs està directament mentint amb les seves enquestes per potenciar el candidat Illa. Llavors, si estan fent tot això, per què no han de fer un frau per correu? Per què no? Ho tenen possibilitats, hi ha moltes maneres de fer-ho. El vot per correu, a diferència del vot electoral, no és un vot tan secret, no és un vot on hi hagin apoderats i interventors, i per tant es té catalogat el vot a quina persona correspon. Per tant, per exemple, cribant per cognoms catalans, que podria ser que fossin més proclius a votar independentista, o filtrant per zones on se sap que l'independentisme pot ser més fort, seria una manera d'alterar el vot, o directament suplantant el vot per correu, que ve a ser d'uns 200.000, una mica més, vots per correu. Doncs tot això podria intentar fer aquesta operació d'estat per fer guanyar el candidat Illa. Davant d'això, l'independentisme té 300.000 vots que poder no aniran a votar. Amb 300.000 vots es pot contrarrestar aquest intent de tupinada per correu que podria existir. Un cinquè motiu i últim que crec que ens pot portar a votar en aquest anàlisi és Vox. Vox sembla que trauran entre 170.000 i 250.000 vots, i això els farà entrar amb bastanta força dintre del Parlament. Ens ofèn molt i ens molesta molt, però seguiran sent minoritaris, això és veritat. Tot i que siguin minoritaris, rebran molts diners d'aquestes eleccions i guanyaran molta visibilitat, més encara si aconsegueixen formar grup propi a partir de tenir 5 diputats. Per tant, què hem de fer? Doncs l'independentisme torna a tenir una eina per oposar-se a aquests 200.000 vots de Vox, que serien els 300.000 vots independentistes que no volen anar a votar. Hem de recordar que l'independentisme està travessat d'una manera molt potent per l'antifeixisme. Per tant, si els independentistes, que estan enfadadíssims, que són gent que també els comprenem perquè tots estem enfadats, escolten aquest antifeixisme que tenim internament, una manera de barrar-li el pas no només als carrers, sinó també electoralment, pot ser anar a votar. Bé, tots aquests són els motius que penso que poden, doncs, d'alguna manera, ajudar-nos a entendre l'escenari que tenim. Per tant, són eleccions, en conclusió, són eleccions que no són normals. Com en aquest procés que ja portem unes quantes eleccions que no són normals, aquestes també ho són. Seran com una mena d'enquesta, amb un cens total, i per tant donaran una imatge. Això és pràcticament el més important que no podem obviar. Seran una imatge, i aquesta imatge ens posicionarà i ens situarà inclús dintre de la societat catalana. Per tant, crec que podem votar i podem, si pot ser un dels partits que sortirà, això crec que tindrà més repercussió, però si no, hi ha altres partits que, encara que no acabin sortint, doncs també aquest percentatge de vot també s'inclourà dintre el percentatge de vot total, tot i que no serà tan clar, però doncs podria ser una opció per gent que està massa enfadada amb els tres partits que treuen representació. I una altra cosa que podem fer és pressionar els partits. Ja sé que això seria una bona oportunitat a les eleccions, però no podem disparar-nos un tret al peu i anar contra nosaltres mateixos, anar en contra nostra. Per tant, crec que hem de pressionar els partits i acorralar-los, diguéssim, en altres àmbits, i ho podem fer. Igual com lluitem contra Vox al carrer, també lluitem contra Vox electoralment, doncs contra els partits independentistes que no fan el que voldríem, crec que hem de lluitar més aviat al carrer, no tant electoralment, perquè doncs aquest no vot, aquest càstig de vot a través del no vot, seria llegit més aviat com a renúncia. És a dir, imagineu-vos que el percentatge dels partits, aquests tres, baixa doncs un 5%, 10%. Creieu que es llegirà com que aquests partits se'ls castiga? No, es llegirà com que la gent ja no creu tant en la independència i s'està començant a desinflar. Això seria letal per nosaltres. Per tant, us animo a tots a anar a votar i, en tot cas, que sigui el que puguem. Endavant. Fins la pròxima. Adéu.